Turisme sostenible, responsable i alternatiu. Aquesta és la iniciativa que van posar en marxa la Laura i la Ivet, dues dones emprenedores que han creat la seva pròpia agència de viatges, això sí, amb aquests trets diferencials i fugint sempre de la massificació per conèixer la cultura autòctona del lloc que es visita. El tret diferencial de Mapeando és que és una agència que, això, doncs, que et dona més que un viatge, et dona l'experiència, no només l'experiència de fer i de desfer durant el teu viatge, sinó també emocional, perquè a l'estar en contacte amb la gent que viu en el país, doncs, l'experiència és molt més emocional, no? Pots viure una mica com ells. I a part d'això, nosaltres intentem sempre, a part de tenir unes rutes dissenyades i establides d'una manera, sempre ens intentem adaptar a el que vol el client. Per tal de poder aconseguir un viatge amb aquestes característiques, tot ha de passar per uns filtres, com per exemple els hotels. Passen uns criteris que són nostres. Intentem que sempre siguin hotels ecos o que treballin amb consciència amb el medi ambient, perquè bueno, és un dels valors que nosaltres tenim. Tot i que és complicat, doncs llavors intentem buscar els hotels que més s'adequin als nostres criteris. Normalment no són hotels com ens imaginaríem, de 4 o 5 estrelles, són hotels amb caràcter, amb especials. En Gerard i la Marta són dos apassionats dels viatges i encara que no acostumen a contractar una agència, aquest cop han decidit fer una excepció. Vam veure que era una agència molt diferent i que s'adaptaria al tipus de viatge que nosaltres volem, una mica lluny de les típiques destinacions, i a més es van adaptar molt al nostre pressupost, i això també ajuda. Un pressupost i viatge adaptats exactament al que ells volien, que els va proporcionar una experiència que res té a veure amb els tòpics. Vam agafar una ruta que tenen a Senegal, al Mar Roig, que és una illa, i va ser brutal perquè realment estàs en contacte amb la gent i amb la cultura, no té res a veure anar a un hotel que t'ho donen tot. Vull dir, és com que té la facilitat aquesta de que tot és fluid i tens la possibilitat de fer moltes activitats, però no estàs només amb altra gent d'altres països, sinó estàs amb la gent d'allà. Actualment, Mapeando forma part de l'Associació de Turisme Responsable i Sostenible de Catalunya i dintre de poc començaran una col·laboració amb l'aplicació TripWoman, una comunitat de dones viatgeres que es donen suport per tot el món. A més, treballen totalment online a través de la seva pàgina web i el seu Instagram mapeando.experience.